Benvinguts a Vides Exemplars, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui la vida de Simone Gulli. Comencem. Ens trobem a Palermo. El 26 de juny de 1865 ha nascut el petit Simone. Des de molt petit va estar sempre lligat al mar. Somiava navegar. I amb el temps aquest somni es va fer realitat. Va esdevenir capità. I no va tardar gaire en guanyar prestigi. Era meticulós, entregat i molt apreciat per la seva competència. A poc, els vaixells que anava comandant eren més i més prestigiosos. Era resolutiu. Si hi havia incidències en els viatges, es solventaven. Es diu que per les venes del nostre home hi corria aigua de mar. Era, com se sol dir, un apassionat de la seva feina. Gairebé vivia per treballar. Va casar-se, no obstant, el 26 de desembre de 1895 amb Ralo Concetta Di Mario. De tota manera, la vida del nostre home i la de tots els mariners era passar llargues temporades fora de casa, navegant. El nostre protagonista va esdevenir un dels millors capitans que va tenir la companyia on prestava els seus serveis, la Navigazione Generale Italiana, una empresa naviliera italiana fundada el 1881 per la fusió de les empreses Ignazio e Vincenzo Fiori de Palermo i Raffaele Rubantino de Gènova. Des de l'últim terç del segle XIX, el flux migratori d'italians cap a Amèrica va ser enorme. Si hom mira els cognoms de ciutadans argentins, per exemple, pot veure moltíssima gent amb cognoms italians. La Navigazione Generale Italiana va establir diverses rutes entre Itàlia i Sud-amèrica. El viatge era d'un mes o mes i mig. El 1907, la companyia va dissenyar nous vaixells, més ràpids, més moderns. Concretament, ens fixarem en dos vaixells bessons que varen dissenyar idèntics, que van rebre els noms de SS Princesa Mafalda i SS Princesa Yolanda. Varen estar dedicats a dues de les filles del rei Vittorio Emanuele III. Les princesetes tenien 7 anys Yolanda i 5 Mafalda. Hem dit dos vaixells bessons, però el cert és que el Princesa Yolanda no va poder navegar ni un sol dia. El dia de la seva botadura es va enfonsar. La companyia va esgrimir tota classe d'excuses, error a la botadura, que no s'havien posat els seguros. El cert és que els motors varen ser recuperats, però la resta del vaixell va haver de ser desballestada en el lloc on es trobava, pocs mesos després. No sabem si per necessitats del negoci o per recuperar també la inversió, el fet és que l'altre vaixell, el Princesa Mafalda, sí que va donar servei. I va donar bon resultat. Era modern, tenia electricitat i un cert luxe, però estava enfocat més aviat a la tercera classe, que ocupava un 70% del vaixell. Als anys de la seva botadura, era un vaixell ràpid, era un vaixell modern i era un vaixell bastant manejable. Va ser assignat a cobrir la ruta des de Gènova fins a Buenos Aires i va donar molt bon resultat. El problema és que l'empresa tant volia maximitzar el resultat que el vaixell no parava. Sortia de Gènova, feia escales a Barcelona, a Dakar, a Rio de Janeiro i a Buenos Aires. I pocs dies després feia el trajecte invers, sense parar. El manteniment, el just o més aviat poc. I clar, a poc, el vaixell va començar a donar problemes, cada cop més greus. El 1914 va esclatar la Primera Guerra Mundial. En el cas d'Itàlia, no obstant, s'hi va afegir el 1915. Doncs del 1915 al 1918, el vaixell va ser requisat per la Marina i va servir de residència d'oficials. No va entrar llavors en combat. I ja que parlem de la Primera Guerra Mundial, tornem al nostre protagonista. Simone Gulli no era militar, però era un experimentat capità de vaixell. Va comandar un vaixell, però no de guerra, és a dir, no combatia, però portava soldats i oficials d'un costat a l'altre. Un dia, el seu vaixell va ser torpedinat per un submarí alemany. El nostre home, capità hàbil i experimentat, va donar les ordres oportunes i va romandre el vaixell fins que tota la tripulació, és a dir, tots els soldats, varen ser evacuats abans que el vaixell s'enfonsés. No va morir ningú, i el nostre home va ser el darrer en abandonar el vaixell. El nostre protagonista era un heroi. Al final de la guerra, no obstant, va tornar a treballar a la Navigazione Generale Italiana com si res no hagués passat. Havia complert amb el seu deure. El vaixell SS Princesa Mafalda va ser retornat a la companyia, que va tornar-lo a assignar a la seva ruta habitual. Com habitual era la seva manca de manteniment. A la companyia només li importava el suc i els ingressos que en podia treure. El vaixell cada cop tenia més problemes que solventaven amb pagats i solucions provisionals. Qui dia passa, any empeny. L'any 1925, el capità del vaixell, fart que no li fessin ni cas quan deia que la navegació era cada dia més difícil, va dimitir. Però no hi fa res. La companyia el va substituir per un altre capità,
un capità amb molt de prestigi, però que ja tenia vora 60 anys, i era el nostre protagonista. Senzillament se li va notificar que a partir d'ara canviava de vaixell. Ara era el nou capità del SS Princesa Mafalda. El nostre home, com va veure el vaixell que li havien assignat i com estava, li va caure l'ànima als peus. Però ell era un professional. Per les seves venes hi corria aigua salada. Si havia de comentar aquella closca de nou, ho faria. Durant 2 anys va romandre i les incidències cada cop eren més greus. Però sota el comandament del nostre protagonista s'anaven més o menys solventant i el vaixell seguia operant sense parar. Ens trobem l'octubre de l'any 1927. El vaixell es disposa a efectuar l'enèsima travessia Gènova-Buenos Aires. El nostre capità, a casa seva, li diu a la seva dona que no vol marxar. Que no vol marxar, però ho ha de fer. La dona li diu que demani la baixa, que té 62 anys i una brillant fulla de serveis. No seria estrany que a la seva edat estigués malalt, però el nostre protagonista refusa. Ell és un professional i no vol deixar aquella desferra amb tots els problemes que té en mans d'un suplent. 11 d'octubre de 1927. El vaixell SS Princesa Mafalda està a punt de salvar, amb 971 passatgers. A última hora, hi ha 3 passatgers d'una mateixa família que, tot i haver pagat el passatge, no han arribat al port, doncs se salvarà sense ells. Ens trobem a la primera escala a Barcelona. El vaixell ha hagut de perdre un dia intentant solventar problemes mecànics. L'aigua als banys a vegades no funciona. Hi ha freqüents talls d'electricitat. Este barco és una ruïna. De fet, diversos passatgers s'han intoxicat a causa d'haver menjat menjar en mal estat. El corrent als refrigeradors fallava i gran part del menjar s'havia podrit. Els cuiners no se'n van adonar. Amb el 50% de la tripulació intoxicada per haver ingerit menjar en mal estat, amb diarrees o símptomes pitjors, i els lavabos funcionant molts cops sense aigua, es va haver de fer una escala imprevista a les illes de Cap Verd per llançar el menjar que tenien i proveir-se de nou menjar. El nostre protagonista va telegrafiar a la companyia. Aquest vaixell no està en condicions de continuar el viatge. Va sol·licitar que un nou vaixell li fos enviat per procedir el canvi, i a l'SS Princesa Mafalda anés directament a les Dàrsenes per la seva reparació o pel seu despallestament. La resposta de la companyia va ser molt comprensiva. Continuï cap a Rio de Janeiro amb el vaixell SS Princesa Mafalda i esperi instruccions. Ja a alta mar, el vaixell va començar a tenir més problemes. L'aigua havia començat a entrar i a negar alguns compartiments. El vaixell anava una mica de cantó. No obstant, seguia, però el pitjor era una vibració. Una vibració que ja feia dies que sentia. El capità va donar l'ordre de baixar la velocitat. La mateixa minvava en soroll, però seguia estant-hi. Amb penes i treballs es seguia avançant i es va arribar a l'equador del viatge. Com era costum, es va organitzar una festa amb pastís per tots els passatgers. Malgrat que hi havia molts problemes, sabia en la mesura del possible de donar una sensació d'entre cometes normalitat al passatge. Ens trobem al matí del 25 d'octubre de 1927. El vaixell encara al tram final de la seva travessia. És bastant increïble com ha aconseguit arribar fins allà. Es creuen amb el vaixell Empire Star i es fan les salutacions de rigor, fent sonar les sirenes. Els anglesos miren el vaixell i verdaderament feia pena. En fi, s'albira ja l'horitzó de la costa de Brasil. Terra, per fi, però encara queda bastant per arribar-hi. No obstant, ja hi som. Les hores passen i el vaixell segueix avançant. Ara mateix són 2:15 de la tarda. Les vibracions, malgrat haver baixat la velocitat, es segueixen sentint i ara es tornen a sentir més fortes, fins que un soroll molt més fort es sent i una sotragada. El capità comunica immediatament amb la sala de màquines i l'oficial informa que s'ha perdut una hèlice del vaixell i que l'eix del mal motor s'ha trencat i s'ha deformat. També informen que la ruptura ha esquerdat diverses parts del vaixell, al qual s'està negant d'aigua. A les 17:35, el nostre protagonista va donar l'alarma, ordenant a l'oficial de ràdio que enviés un SOS. Tot i que el vaixell semblava que s'acabaria enfonsant irremediablement, es varen aconseguir segellar alguns compartiments. Això donava un cert marge d'actuació. Varen començar les tasques per evacuar la gent. El vaixell tenia bots salvavides. Es va despenjar el primer i es va omplir amb 42 persones. De passatgers només n'hi varen pujar 2. La resta, doncs mariners del vaixell, que bonic. Dones i nens. Si cal em desfresso de dona o de nen, però jo marxo el primer. Es va despenjar el següent bot, i el tercer, dels quals des del 1907 no s'havien fet servir mai, i estaven en tan males condicions
que només tocar aigua i sense passatgers ja es començaven a enfonsar. Un dels bots, que sí que semblava en unes condicions acceptables, va tornar a ser omplert de gent. Però a l'hora de despenjar-lo, els suports estaven en tan mal estat que es van tancar i el bot va caure en caiguda lliure 7 o 8 metres fins a terra. Òbviament es va trencar i es va enfonsar, amb els passatgers a dins. Alguns altres passatgers, que havien caigut o saltat a l'aigua amb vermelles salvavides, varen confiar en poder romandre a l'aigua fins a ser rescatats. Al cap i a la fi, es trobaven en aigües càlides. No hi havia perill de congelació, però hi havia un altre perill, els taurons. L'aigua es va tenyir de vermell quan varen aparèixer diversos taurons, els quals disfrutaven amb el regal de carn fresca que se'ls entregava. En aquest punt, la sala de màquines ja estava gairebé inundada. Els generadors d'electricitat ja no funcionaven. El vaixell, o el que quedava d'ell, va quedar-se a les fosques. I era de nit. El pànic va apoderar-se de la majoria de tripulants, els quals eren la seva majoria de Síria i de Iugoslàvia. Les escenes de pillatge varen començar a bord. El vaixell tenia un compartiment on es guardaven 250.000 lires de l'època, que el govern italià havia donat en préstec al govern argentí. A més, els passatgers de tercera classe intentaven robar els de primera, que armats van començar a disparar. A les 22:10, 4 hores i 20 minuts més tard de la ruptura de l'hèlix, el vaixell es va enfonsar. Els diversos vaixells que varen socórrer a l'SS Princesa Mafalda havien aconseguit rescatar vora 700 persones. Varen morir vora 150, entre elles el nostre protagonista, que conscient que mentre es quedés alguna persona dins del vaixell, ell havia d'estar al peu del canó. I si s'havia d'enfonsar amb el seu vaixell, ho faria com així va passar. La Junta de la Marina Italiana va investigar els fets i va dictaminar que la ruptura de l'hèlix havia estat una fatalitat i que l'única cosa que es va admetre és que els vaixells salvavides no estaven en òptimes condicions. No es va tenir en compte la manca de manteniment que el vaixell havia tingut. El nostre protagonista va ser condecorat amb una medalla al mèrit a títol pòstum i a Palermo i té un modest carrer dedicat. Us en recordeu que he dit abans que 3 passatgers, tot i tenir bitllet comprat, no varen presentar-se el dia que el vaixell va sortir? Es tractava dels components d'una família que volia emigrar a Amèrica. Ja tenien apaulada la venda de les seves propietats a Itàlia, però a última hora, diversos desacords amb el comprador varen retrasar la venda i la família va haver de fer el viatge uns dies més tard en un altre vaixell. Aquesta família s'anomenava Bergoglio. Eren els avis de l'avui recentment desaparegut Papa Francesc. És el destí? I fins aquí la vida exemplar d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomidem fins la propera. Adéu-siau!